Microsoft de Barcelona és una de més de 370 xarxes en el món que es basen sobre un sistema informàtic que es diu el CES, el Community Exchange System. Aquest sistema trenca la lògica del nostre sistema monetari actual i retorna a les persones el control sobre el crèdit. Microsoft de Barcelona és una de més de 370 xarxes en el món que es basen sobre un sistema informàtic que es diu el CES, el Community Exchange System. Aquest sistema trenca la lògica del nostre sistema monetari actual i retorna a les persones el control sobre el crèdit. I es forma part d'una xarxa de xarxes, hi ha altres a Montseny, a Girona, a Lleida, a Terrassa. I què és el CES? El CES, aquí teniu el link, és l'eina electrònica en la qual ens basem i facilita els intercanvis multirecíprocs, perquè amb intercanvis directes tens el problema de la doble coincidència. Què necessites? Jo tinc el que tu necessites i tu tens el que jo necessito. Ens permet anar més enllà d'allò. I també ens dona el poder d'emetre la nostra pròpia moneda de manera descentralitzada i virtual. Aquesta moneda virtual es diu ECOS, a l'EcoXarxa de Barcelona, és l'enregistrament dels valors de béns i serveis intercanviats. Com funciona? Quan entres en aquest sistema, comences amb un balanç de 0 ECOS, de 0 euros, per dir-ne, i cada persona rep una extensió de crèdit per poder generar moneda mitjançant una compra de béns i serveis a la xarxa. I fer una compra abans d'haver guanyat crèdits no vol dir necessàriament endeudar-se a una institució o a cap persona, sinó en la comunitat et fa un favor donant-te béns o serveis que després s'espera que els retornaràs. I en aquest sistema és com començar una cadena de favors. I tots els saldos positius sempre igualaran els saldos negatius i viceversa. I la diferència clau és que en l'emissió d'aquesta moneda hi ha 0% d'interès, que és la gran diferència amb el sistema convencional. I qui pot participar? Qualsevol persona, organització o col·lectiu amb alguna cosa a oferir, sigui béns, intercanviar, estar sense necessitat de sempre i quan també tingui demanda d'euros, que siguin